Catalunya consumeix més de 9 milions de begudes envasades al dia, de les quals el 6% són ampolles de vi. En el sector vitivinícola, aquests envasos són un dels elements que més contribueixen a alliberar diòxid de carboni a l'atmosfera. Però, actualment, els envasos de vi no es reutilitzen en cap dels seus canals de distribució, com passa en altres sectors de begudes. Per tal de promoure la reutilització de les ampolles de vidre en el sector del vi, neix el projecte Rewine. L'objectiu és identificar les oportunitats i barreres de la reutilització d'ampolles de vi per avaluar la seva viabilitat tècnica, ambiental, social i econòmica. I d'aquesta manera, reduir la generació de residus, els gasos d'efecte hivernacle i estalviar costos a les empreses. Per això, Rewine involucra consumidors, cellers, bars, restaurants, empreses distribuïdores, deixalleries i botigues per fer una prova pilot d'un sistema innovador de reutilització d'ampolles de vi. La prova pilot té en compte tot el procés de l'ampolla, des del seu etiquetatge, rentat, embotellament, distribució al mercat, fins a la recol·lecció de les ampolles buides. La prova implica també el consumidor, a través d'un sistema d'incentius per fomentar que les ampolles buides es retornin a la botiga. I és que la reutilització d'ampolles de vidre comporta beneficis tant mediambientals com econòmics. Disminueix la generació de residus, redueix la contaminació que genera el procés de producció de noves ampolles, disminueix el cost de la gestió de residus i suposa un estalvi econòmic pels cellers. El projecte vol aconseguir recuperar unes 100.000 ampolles que es portaran a la planta de rentat i començaran de nou el cicle. D'aquesta manera s'evitaran 45 tones de residus d'envasos de vidre i es reduiran les emissions de CO2.